l'administració... que quan va a un dels pobles de Catalunya a fer el programa divendres, diu, em sento tan integrat com la primera autoritat del poble. D'aquesta festa, ajudats per la gent gran. Intentarem seguir amb el barri. Moltes vegades la crítica l'enviem cap a fora, cap a les Espanyes que no ens estimen, que no ens admiren, que no reconeixen la nostra identitat. Tot això és veritat. Però tenim un problema, jo crec que molt greu, aquí en aquest país. I és que nosaltres mateixos no ens estimem massa la nostra tradició i la nostra cultura. Que ningú s'ofengui, però això és veritat. Som els primers que ho critiquem. I això de vegades fa ràbia. Quan començava aquest programa, el divendres, ara fa 4 anys, algú fent mofa em deia: però què parlaràs? De castellers, de puntaires, de sardanistes, amb un to despectiu. No s'entén. Som els primers que critiquem la nostra tradició. Tots aquests ceremistes, oberts sempre a tot, i amb algunes mostres, doncs també la ceràmica de Verdú hi ha participat amb molt d'efecte. Moltes felicitats. Per tant, considerem que era un acte de justícia, doncs, poder-li atorgar aquesta nominació. I mai m'hi he posat, perquè no entenc com et pots posar aquí amb els peus bruts. Us prometo que porto uns mitjons nets de fa mitja hora i els peus rentats i ungles netes. Li acceptem, però que sàpiga l'espertat que ho fem amb peu nu i que alhora, quan surti de l'aviadora, tindràs un cutis que el podràs ensenyar a la càmera de perfecte. Deia, estan a punt d'entrar a l'aviadora, sentireu la frescor del raïm, agafats, ara sí, igual que les torres, els castellers, sent força, valor, un aplaudiment ben fort. És la piada d'honor, sortirà el nostre amic, comença ja a rejar l'aviadora. És un moment especial de la nostra festa. Endavant! Hi ha una estreta encara. Va, Emma, acompanya l'espertat. Firme! De benestar i família, exactament. L'espertat fa la demostració juntament amb la iniciativa del primer. Salut, encara per tots.